moltes gràcies per haver vingut avui en aquesta presentació de la campanya del Consorci de Residus i Energia, la campanya que ja fa uns anys que anem organitzant i que és una campanya per promoure el reciclatge. I aquest any, la campanya que comença demà, és Jo també reciclo, és bo de fer. I aquest any el que hem volgut des del Consorci de Residus i Energia és transmetre la importància del reciclatge a través de personatges coneguts de cada poble, de cada terme municipal de l'illa de Menorca. De tots els films que ens arriba, ja s'ha aconseguit arribar a un 37% i aquesta és una xifra important. L'eina fundamental perquè aquest 37% vagi pendavant és la implicació ciutadana. I d'aquí que hem volgut fer que s'hagi dissenyat un poc aquesta campanya d'aquesta manera. I el total de la campanya, que és íntegrament finançada per Ecoembes i Ecovidrio, puja a 31.175 euros. La campanya es concreta en 3 accions. La primera acció és l'edició o fabricació de 2.000 jocs de bosses. Són aquestes bosses que ja hem fet altres vegades i que també s'hi donen. Són aquestes bosses per reciclar, per la recollida selectiva, per separar amb origen els fems. La segona acció és la creació i manteniment d'una pàgina de Facebook del Consorci. Aquí, amb aquesta pàgina de Facebook, es farà difusió de la campanya, així com d'altres notícies que puguin sorgir en l'entorn de residus, de la recollida selectiva i totes aquestes coses. I la tercera acció, que és sobretot la que ens ocupa avui, és la divulgació de la campanya. Realment, una vegada ho fas, és algo fàcil de fer, vull dir que tampoc és tan complicat reciclar i fer les tries de les coses, només de posar-ho tot junt. I com han dit elles, que és una bona iniciativa i que hem d'educar els nostres petits, que puguin reciclar de cara al futur. L'any 2014, sense comptar novembre i desembre, encara no tenim els datos, de vidre duim en aquest moment 2.453,72 tonelades, d'envasos lleugers duim 1.698,36 tonelades, de paper i cartó duim 4.071 en 20 per una part i de recollida selectiva comercial a grans productors 531,22 tonelades.